no siguen de Beniarjó i d'Alboines, de dubtosa legalitat, demanem la lliure circulació per a totes i tots i estem en contra de la discriminació veïnal. Segons l'article 19 de la Constitució, literalment diu: tot espanyol i espanyola té dret a elegir lliurement la seva residència i a circular per el territori nacional. Així mateix, tenen dret a entrar i eixir lliurement del territori nacional en els terminis que la llei establisca. Este dret no podrà ser limitat per motius polítics o ideològics. Demanem la lliure circulació tant dels veïns de Beniflà, Potries i Villalonga.